Els colors i els sabors d'Etiòpia tenen un encant especial. La dansa, en canvi, té una particularitat. És contagiosa. Així ho van demostrar les famílies del Dinar Solidari d'Àdia, l'ONG del Consell, que aquest any ja en celebra 20. L'àpat es va celebrar el passat diumenge 30 de setembre al complex esportiu de la Marbella. Un dinar de germanor i amistat que va reunir amb membres del Consell i de l'Associació per al Desenvolupament de la Infància d'Àfrica. La primera actuació, del grup musical Xurruba, va aixecar petits i grans per ballar a ritme de la música tigrinya. Després de dinar, la jornada va donar pas a una cerimònia d'elaboració tradicional del cafè etíop. A més, van intervenir diferents persones, com la presidenta d'Àdia, Victòria Drapé, i Raquel Sanz, membre de la directiva i una figura clau del vincle entre Àdia i el Consell. També es van projectar declaracions dels que treballen sobre el territori africà, com el padre Ángel Olaran, d'entre altres. És difícil escollir-ne una, són moltes imatges de mirades d'agraïment, de mirades de dignitat, de mirades de mares que arriben caminant molts quilòmetres per recollir la ració seca amb la que alimentarà els seus fills. Les rialles dels nens jugant en el pati de Sant Meri, de com criden el meu fill petit, farengi perquè jugui amb ells i compartir el poc que tenen. Són moltes, les que donen molt de sentit també a la nostra feina ja. Els projectes d'Àdia combaten la malnutrició infantil al Tigrai i incideixen sobre el desenvolupament de Bucro. La contribució econòmica és d'allò més necessària. El dinar d'aniversari va recaptar més de 4.200 euros, una xifra rècord que Àdia destinarà a fer d'aquest un món millor.